Hem preparat un text que és estret de l'inici de la marxa de la cursa per la llibertat el dia 10 de setembre de 2014. És la cursa per la llibertat que es va encetar després de la marxa de Torxes, el dia 10, com havia dit, i que va encetar la primera etapa d'aquesta cursa que va començar i que va anar des de Lleida fins a Maials. Va ser l'any de la Via Catalana. Lleida no xafava la Via Catalana prevista, no xafava la província en cap territori de Lleida, i Lleida hi va ser. Ara els nens llegiran part d'aquest manifest. Crideu fort, eh? El 14 de novembre de 1707, 7 anys abans de la capitulació de Barcelona, la ciutat de Lleida era presa pels exèrcits de Felip V. Avui, 314 anys després, des del Roser, el nostre Roser, que hem de fer encara més nostre, recordem a les dones i homes lluitadors que ja no hi són, que ens han fet hereus i responsables del seu legat. La defensa de les llibertats personals, col·lectives i nacionals. Lleida va ser la primera defensora de les llibertats nacionals de Catalunya i també de les més represaliades en la derrota. No fou més un episodi bèl·lic, un càstig exemplar tant en vides humanes com en la crema, destrucció i transformació del patrimoni. Aquest espai, el nostre Roser, la transformació de la nostra catedral, la Seu Vella, en caserna militar, la universitat, els drets municipals, el poble de Lleida, van ser testimonis de la pèrdua de llibertats. No es va perdre la memòria. El patrimoni, testimoni fidel dels fets, ens obliga a mantenir aquesta memòria i a continuar i enfortir la lluita per aconseguir la llibertat nacional. Que ningú oblidi mai que Lleida ha estat i serà baluar en defensa de la llibertat. Visca Catalunya lliure! Visca! We'll be right back.
Bon vespre a tothom. Vull encendre el gran foc que totes les guspires omplin la nit, va escriure Joan Vinyoli. Espero que m'hi ajudeu perquè estic molt nerviosa. Benvingudes i benvinguts a la marxa... Gràcies. Benvingudes i benvinguts a la marxa de Torxes de Lleida, una marxa que enguany s'ha anomenat Estàtica. No sé si només perquè la pandèmia no permet un altre format, i benvingut sigui quan ens hi juguem la salut i el sistema sanitari públic, sinó perquè moltes tenim la sensació que portem massa temps que s'actua sense produir moviments, que és la definició d'estàtic al diccionari. Que portem massa temps sense avançar políticament en la construcció de la República Catalana. Que el lema d'aquesta marxa, des de fa 10 anys, tot recordant el de la manifestació contra la sentència d'inconstitucionalitat de l'Estatut, és «Som una nació i nosaltres decidim». Ja vam decidir aleshores i el 9N de 2014, però sobretot l'1 d'octubre del 2017 i també el dia 3, quan la bellesa del nostre poble, si em permeteu manllevar un dels lemes del maig del 68, va ser al carrer, on hem de guanyar la nostra lluita. I d'això aviat en farà 4 anys. Una marxa estàtica on jo hi soc des d'aquest escenari de la Seu Vella, indret també d'ignomínies i vexacions. Una marxa estàtica, que esperem només ho sigui en les formes, perquè ni en els nostres caps, ni en els nostres cors, ni en les nostres mans, no ho ha estat ni ho podrà ser mai. I encara més en la memòria, indispensable per plantar cara al sistema i bastir un futur millor. Aprofito la confiança, potser una mica inconscient, que m'ha donat el col·lectiu Marxa de Torxes de Lleida per reclamar a l'Ajuntament que torni a instal·lar el panell informatiu del Roser, punt d'inici de la Marxa de Torxes, que va... que va eliminar el consistori anterior quan el van reconvertir en parador nacional, ironia macabra. El foc que va destruir el convent i la vida de centenars de persones, curiosament, un dia d'octubre d'un any en 7, 1707, encara crema. I si no, mireu com entitats vinculades a l'extrema dreta com Societat Civil Catalana s'entesten a distorsionar els fets. El Roser, al Centre Històric de Lleida, un barri ric en història, en memòria, en vida, sotmès des de fa dècades a l'oblit, a la degradació, a l'urbanisme de l'expulsió, que només causen misèria, odi, racisme i aporofòbia. En reconeixement a la majoria de la població que hi viu, migrada, bona part d'ella sense drets ni vots, citaré unes paraules de Tomàs Sankara, president de Burkina Faso del 1983 al 1987, fins que va ser assassinat perquè no agradava a Occident. Cal que ens unim en un esforç comú per acabar amb l'arrogància de qui no té la raó, perquè la lluita dels pobles oprimits no té fronteres i perquè la meva república hi cabem tots els que vivim, vinguem del nord o del sud, de terra endins o mar enllà, quan el que ens mou és la llibertat i la justícia social. Bé, comencem amb l'acte de debò. Ara és el torn de cantaires de Ponent, ja els coneixeu, però no per això no mereixen ni presentació ni reconeixement. Són persones tocades per la música, l'art de les muses, ja ho sabeu, que arran de l'empresonament i l'exili dels membres del govern de la Generalitat van sortir al carrer per denunciar-ho i exigir-ne la llibertat. D'aquí van sorgir les cantades a Plaça Paeria, a càrrec del cor Plaça Paeria, encara ara tots els dilluns. Gràcies per ser, gràcies per tot.
perquè la repressió no s'atura. 3.000 persones fins ara que no tenen notícia de cap indult. Vagi per elles. Ens interpretaran l'estaca de Lluís Llach i una versió d'Onla Xerrián, No ens rendirem, del grup francès Saltimbanquis, una banda liderada per un fill d'immigrants algerians i una de les meves cançons preferides. Endavant. Aquest grup francès de l'illa, de la ciutat de l'illa, que bé, que fa una barreja d'estils musicals, amb sons també provenents del nord de l'Àfrica, i bé, i ens agrada molt la cançó per això, perquè diu aquesta expressió, no hem rendit. Nosaltres la volem dedicar avui, en aquesta vesprada de l'11 de setembre, a tots els compatriotes que han lluitat per la llibertat d'aquest país, per la plena llibertat nacional de Catalunya, i que, com tots sabem, doncs, tot això ve molt a lluny, i a ells i a elles, els defensors de la ciutat de l'any 1707, i a ells successius, i a tots els que d'alguna forma han continuat lluitant per la llibertat d'aquest país, repeteixo, on l'aixequem. Des del primer raig de sol fins al vermell de ponent, el meu poble reincal camina la seva gent. Si volem arribar lluny, serà l'himne de revolta avui que caurà. Avui sona una cançó, avui s'ha amagat el cor, cremarà els contenidors el meu poble sense por. Si volem arribar lluny, sabem que cal anar junts, serà un himne de revolta avui que caurà.
Emergències. Emergència sanitària, emergència social, emergència climàtica, emergència lingüística. Podríem afegir-hi, sens dubte, que vivim també en un temps d'emergència democràtica, a escala internacional, però també en l'àmbit de l'Estat espanyol, amb el ressorgiment de noves formes d'un feixisme que creiem superat. Noves formes de feixisme en tants i tants indrets d'un planeta que, d'altra banda, no para d'enviar avisos de la greu malaltia que pateix per culpa nostra, a causa de la desmesura de l'activitat humana, i que regressa a actuar ja sense més dilacions abans que no sigui massa tard. La crisi sanitària com a conseqüència de la pandèmia i la crisi social i econòmica que se n'ha derivat ha contribuït de quina manera en l'afebliment de les mobilitzacions al carrer, de les protestes davant de tantes injustícies i de la proclamació de falses promeses que només fan que generar debats estèrils, desviar l'atenció d'allò que és realment rellevant i xutar la pilota endavant amb l'objectiu de desmoralitzar, de dividir, d'enfrontar, de cansar un moviment transversal, democràtic i pacífic capaç de portar a terme manifestacions i mobilitzacions mai vistes a Europa en els darrers decennis.
Només a tall d'exemple, l'anunci promès a moneda de canvi d'aquesta pastanaga, mig enverinada, mig podrida, que fa tant de temps que branden els qui tenen com a objectiu l'apuntalament d'un règim corcat, corromput fins al moll de l'os i capçat per una institució imposada pel dictador. Sí, sí, parlem de la mala anomenada taula de diàleg, ajornada una i altra vegada mentre el bastó de la repressió segueix criminalitzant, empaitant, jutjant, amenaçant, embargant o filtrant converses privades als mitjans de comunicació de manera obscena, de forma delictiva. Malgrat tot, malgrat tantes adversitats i tanta repressió impròpia d'una democràcia digna de tal nom, avui tornem a ser aquí, als peus de la Seu Vella, a la vigília de la Diada Nacional de Catalunya. I si hi som, és perquè caminem per poder ser un país plenament lliure, radicalment democràtic, socialment cohesionat. És l'esperança de viure lliures i en pau que ens porta avui novament a dalt d'aquest turó que domina la ciutat i la plana de Ponent. L'esperança que mai no podem perdre, com exhortava a mantenir tantes vegades l'estimat Arcadi. És, en definitiva, l'anhel de llibertat i de plenitud, manifestada l'1 d'octubre de 2017, ben aviat farà 4 anys, quan ni amb totes les violències i les amenaces l'estat espanyol no va poder aturar un poble alegre, unit i combatiu, que va dir sí a la democràcia, sí a la llibertat plena, sí a la independència. I ho va dir pacíficament, cívicament, organitzadament, de baix cap a dalt, empoderat. Perquè hi té dret, aquest poble, a la llibertat. Perquè és adult. Perquè és nació mil·lenària entre les nacions mil·lenàries. Perquè així ho reconeix el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics de les Nacions Unides de l'any 66. Perquè cap constitució, i molt menys la redactada sota la tutela dels sabres franquistes, no pot contravenir la voluntat de la gent, la voluntat popular. Som aquí, un any més, carregats de raons, doncs, davant la raó de la força. Convençuts més que mai que si estirem fort, ella caurà. Sí, ella era la dictadura. Molts dels tics de la qual perviuen en aquesta democràcia de fireta que el moviment sobiranista ha despullat davant del món i molt especialment davant d'una Europa que calla massa, de manera vergonyant, davant d'una repressió intolerable, davant la conculcació de drets individuals i col·lectius, davant d'unes pràctiques que assimilen l'estat espanyol a règims autoritaris absolutament rebutjables. Som poble que fa via, som nació que no resigna ja a cap més derrota, som lluita i compromís per una societat millor, més justa, més democràtica, més cohesionada. Posem-nos dempeus altra vegada, des d'ara mateix, i inundem els carrers i les places del país aquest 11 de setembre, i exigim la fi de les picabaralles i els retrets, de les desqualificacions i les desconfiances entre tots aquells que diuen voler la llibertat nacional de Catalunya. Poble a poble! Independència! Poble a poble, barri a barri, d'un cap a l'altre del país, tornem-nos a enllaçar sense preguntar al veí d'on venim, qui som ni quina afiliació política tenim. Perquè allò que més importa és cap on volem anar. I això ho tenim clar, cap a un país lliure i digne on viure el demà. Aquest 11 de setembre, però, no hi serem tots i totes els que podríem ser-hi per reprendre la marxa cap a la llibertat. I mancaran tantes i tants compatriotes a qui el virus s'ha importat aquests darrers 18 mesos. Un record emocionat avui per tots ells, per totes elles. I mancaran també els exiliats i les exiliades, nord enllà, víctimes d'aquest estat repressor i venjatiu que els voldria a la presó.
Una abraçada immensa, president, consellers, consellera i altres representants polítics que patiu l'exili encara avui, com el van patir tants republicans fa 8 dècades. Juntament... Acabo. Juntament amb vosaltres, tots sense excepció, seguim i seguirem aquesta lluita per la llibertat nacional que ens haurà de portar finalment la democràcia que ens escatimen, la democràcia segrestada, la democràcia que ens ha estat robada. Companyes i companys, sempre endavant fins a la llibertat. Visca Catalunya i visca la República Catalana.